L'havien atrapat. El meu pare em va dir que obrís la finestreta. L'aire era glaçat. Senyor Summer, li crida. Pugueu, us acompanyarem. I vaig passar al seient de darrere per fer-li lloc. El senyor Summer no respongué, ni tan sols s'atura. Amb prou feines em mira ràpidament, de reüll. Ajudat pel bastó de Noguera, continua caminant per la carretera, plena de pedra, amb els seus passos precipitats. El meu pare le seguí. Senyor Summer, li crida a través de la finestrella oberta. Pugueu, home, pugueu! Amb aquest temps us duré a casa. El senyor Summer no reacciona. Continua caminant incansablement. Estava gairebé convençut que li havia vist moure els llavis i que havia murmurat, però a ell mateix, una de les seves respostes incomprensibles. Però no es va sentir res i potser els llavis li tremolaven de fred. El meu pare s'inclina cap a la dreta i mentre anava conduint molt a la vora del senyor Summer, obrí la portella i li crida: Pugueu d'una vegada, per l'amor de Déu! Esteu completament xop. Agafareu una galipàndria! L'expressió agafareu una galipàndria no era gens típica del meu pare. No havia sentit mai que digués seriosament a algú: agafareu una galipàndria. Aquesta expressió és estereotipada. Es preocupava d'aclarir-nos quan la sentia o llegia en algun lloc. I una frase estereotipada, apreneu-ho d'una vegada, és una frase feta que tothom fa servir a tot i a dret i que ja no vol dir res. Justament per això continuava, perquè ja estava enxecat. És idiota o no té sentit com quan algú diu: prenguis una tasseta d'herbes que l'anirà bé, o doctor, com està el malalt? Creu que se'n sortirà? Aquestes frases no tenen cap relació amb la vida, surten de les novel·les dolentes i de les pel·lícules americanes, i per això, apreneu d'una vegada, no vull sentir-vos dir-les mai. El meu pare va oblidar la seva preocupació per no dir mai frases de tipus: agafareu una galipàndria. Sota el plugim, continua conduint al costat del senyor Summer per la carretera coberta de grans de pedra, i obrint la portella torna a cridar la frase estereotipada: agafareu una galipàndria! El senyor Summer s'atura, en sec. Em penso que a causa de la paraula galipàndria, i ho va fer d'una manera tan abrupta que el meu pare va haver de frenar molt de pressa per no atropellar-lo. Llavors, el senyor Summer es va passar el bastó de la mà dreta a l'esquerra, gira en rodó, i amb un gest que barrejava la desobediència amb la desesperança, colpeja el terra diverses vegades i digué amb veu alta i clara: deixeu-me en pau! No digué res més, només aquesta frase. Després, tanca la porta que li havien obert, torna a agafar el bastó en la mà dreta i es posa a caminar sense mirar ni enrere ni als costats. Aquest home està completament boig, digué el meu pare. Quan l'avançàrem, vaig poder veure-li la cara a través del vidre de darrere. Tenia la mirada fixa al terra i de tant en tant l'aixecava un moment. Amb els ulls ben embatanats, va fixar-la davant i assegurar-se el camí. L'aigua li queia galtes avall, la barba i el nas li degutaven. Tenia la boca lleugerament oberta. Em va tornar a semblar que bellugava els llavis. Potser, mentre caminava, s'anava parlant a si mateix.